Visca Israel i visca Catalunya. Creus que l'Aliança Catalana fa bé buscant aquests suports internacionals com l'Estat d'Israel o que hauria de situar-se al costat de l'Estat espanyol reconeixent l'Estat palestí? Què hi perd Catalunya tancant la delegació a Tel Aviv? Quedeu-vos fins al final del vídeo perquè us resoldrem molts dubtes. D'ençà que Sílvia Orriols i Aliança Catalana van fer irrupció al Parlament de Catalunya, el terratrèmol per l'establishment i l'estatus quo processista ha estat majúscul. I és que en els temes de rellevància pel país, Aliança Catalana s'ha posicionat sense embuts i ha deixat en evidència que Junts, Esquerra o la CUP portaven anys fent la gara-gara i qui dia passa, any empeny. En temes com el vel islàmic, la inseguretat, la gestió de la immigració, han aparegut sobre la taula d'aquests partits processistes com un bolet. I s'ha demostrat que durant anys havien llançat pilotes fora i deixant en mans de l'espanyolisme qualsevol política que fos considerada políticament incorrecta. D'aquesta manera, els anys han anat passant, els sous s'han mantingut i han seguit entrant, i Catalunya cada vegada ha anat degradant-se més. Amb la irrupció d'Aliança Catalana, tot canvia. Primer a la batllia de Ripoll i després al Parlament de Catalunya, on tan sols amb 2 diputades ja han aconseguit traslladar el debat polític i social a problemes que veritablement importen als catalans. Hem passat de debats estèrils com el tot, totes i totis a problemes de país, i Aliança Catalana en aquest sentit ha estat especialment polèmica i contundent a parts iguals. Per exemple, amb la posició del partit d'Orriols amb Israel. Els dono la raó, això sí, en què és una lluita desigual. Certament, perquè mentre Israel ataca objectius militars, els terroristes islàmics violen, torturen i assassinen civils a l'atzar. Desigual perquè mentre Israel destina els recursos a protegir els seus ciutadans, Hamas destina els recursos i les ajudes humanitàries a intentar esborrar el poble jueu. Ahir vau anunciar que destinaríeu recursos dels catalans a ajudar Palestina, suposo i espero que fiscalitzaran, que revisaran i verificaran fins l'últim euro d'aquests diners, que garantiran que no es fan servir ni per excavar túnels ni per comprar míssils, perquè seria imperdonable. Sempre al costat de la civilització i contra la barbàrie. Visca Israel i visca Catalunya! Des que el dia 7 d'octubre del 2023, després d'un macroatemptat massiu per part de Hamas sobre Israel, esclatés de nou el conflicte i aquesta nova guerra entre aquests dos actors, Aliança Catalana sempre s'ha posicionat al costat inequívocament de l'estat hebreu, ja que Catalunya i Israel comparteixen més coses de les que penseu. Però ara hi anirem. Ja sigui des del faristol del Parlament o a través de les xarxes socials, el partit ha parlat de la defensa sempre dels valors occidentals que Israel abandera davant de l'amenaça islamista que suposa Hamas, situant sempre el país al costat d'Israel. Però abans de seguir, us obro un debat als comentaris. Creieu que Catalunya ha de veure Israel com un gran aliat o esteu a favor de la decisió del PSC de trencar relacions amb Israel? Comenteu perquè us llegim. De seguida anem al que n'opina Sílvia Orriols i els motius perquè el Jordi Coma, número 2 d'Aliança Catalana per Girona, han exposat per mantenir les relacions entre els dos països i la dura crítica que n'han fet de la decisió espanyola d'eliminar i trencar les relacions diplomàtiques entre Barcelona i Tel Aviv. Un desconcert i una irresponsabilitat la decisió de tancar aquesta oficina. Però parem un moment. Perquè és important posar sobre la taula que abans de l'hegemonia del marxisme cultural i de l'esquerra woke s'apropiessin de qualsevol discurs moral a Catalunya i ells mateixos decidissin que Israel era el dimoni. El feminisme és també un moviment internacional, massiu i alliberador i, per tant, feminisme és denunciar i lluitar en contra d'aquest genocidi que està tenint lloc a Palestina. És també antifeixisme i és combatre tots aquells discursos masclistes, misògins, LGTBI-fòbics, racistes i classistes. La dreta i l'extrema dreta s'entesten a intentar fer retrocedir el feminisme i intentar qüestionar les nostres reivindicacions. Per la dreta i l'extrema dreta tenim una mala notícia i és que les feministes seguim dempeus i seguim avançant en la garantia dels nostres drets. I per tots aquells que volen impedir que es facin polítiques feministes, també tenim un missatge. Els diem que seguirem fent polítiques per garantir el dret a l'habitatge, per defensar els serveis públics i per defensar els nostres drets sexuals i reproductius, com vam fer ahir entrant al Parlament de Catalunya una proposta de llei catalana per la despenalització de l'avortament. Catalunya ja té una llarga tradició de bones relacions amb Israel. Per exemple, Jordi Pujol, un dels majors abanderats del nacionalisme català
actual va reconèixer que la lluita sionista té un enorme pes en el seu ideari nacionalista català. Va visitar el país el 1987 i va fer declaracions d'admiració absoluta cap al sionisme i cap al poble d'Israel. O un altre president, Artur Mas, qui va afirmar diverses vegades que Catalunya i Israel són dues nacions destinades a ser lliures. Fins i tot l'any 2013 va fer una visita oficial, una visita estratègica, en ple inici del procés, on es va reunir fins i tot amb diferents membres del govern israelià, fins i tot amb el president d'Israel, que no el primer ministre, que va ser impossible, tot i que hi havia rumors que aquesta visita es produiria, però per les pressions duríssimes del govern espanyol, finalment no es va fer. Però imagineu fins on havien arribat la relació entre Catalunya i entre Israel, que un president autonòmic es reunís amb líders del govern i fins i tot amb el president d'Israel. Per tant, ja veieu que el nacionalisme català va estrictament lligat a Israel. N'ha estat un aliat durant molts anys. Però això no és tot. Catalunya i Israel comparteixen moltes empreses i molts negocis amb tractes milionaris que ara perillen. 225 empreses que de manera habitual i regular exporten i tenen relacions comercials amb l'estat d'Israel per un import taxat els 2 darrers anys. Ara, de seguida, us ho expliquem. Sílvia Orriols, recentment, s'ha mostrat molt crítica amb l'assenyalament que, segons ella, la Generalitat i el govern illa han infringit a Israel tancant la delegació catalana a Tel Aviv. Una acció absolutament injusta per a aquells qui, segons Sílvia Orriols, estan defensant els seus ciutadans com hauria de fer qualsevol estat democràtic del món. De culpar i assenyalar el govern d'Israel que l'únic que està fent és defensant i protegint la seva ciutadania com hauria de fer qualsevol estat democràtic del món. I per la seva banda, Jordi Coma es posa les mans al cap i no és per menys perquè la decisió de Salvador Illa de trencar relacions amb Tel Aviv ha estat completament feta sense mesurar-ne les conseqüències i només amb l'excusa de buscar un possible pacte amb els comuns per aprovar els pressupostos. Segons Coma, trencar les relacions diplomàtiques amb el tercer centre tecnològic mundial, només superat per Silicon Valley i Boston, és tancar-nos al desenvolupament i a la recerca, i és una decisió presa sense absoluta mesura de les conseqüències que això en pot tenir. Per posar dades, amb aquest trencament de relacions amb Israel, Catalunya ha perdut el suport a empreses catalanes que mouen més de 1.000 milions d'euros entre relacions comercials estables i esporàdiques amb l'estat d'Israel. No són números petits, precisament. També Catalunya perd un gran aliat pel que fa al model acadèmic. Catalunya, en els últims 4 anys, havia signat 45 projectes de recerca conjunta amb universitats israelianes. Per tant, el gran frau que això suposa per als investigadors i acadèmics catalans que tenien en marxa grans projectes d'investigació i de recerca amb les millors universitats del món també es veuen afectades. Però és que a banda de tot això, que és tangible, és material, per l'Aliança Catalana aquest tancament de la delegació catalana a Israel és un gran error estratègic per les aspiracions nacionals de Catalunya, posant de manifest que Palestina va ser molt clara a l'hora de posicionar-se a favor de la unitat d'Espanya durant els anys més durs del procés. Israel, en canvi, va debatre molt intensament i bastant a favor de Catalunya sobre un hipotètic reconeixement de l'estat català i de les constitucions que se'n derivessin. I tot això en els anys durs del procés. Estem parlant del moment àlgid on Catalunya estava situada en el mapa del món. Per tant, poca broma amb les relacions amb Israel. Evidentment que aquest posicionament no ha agradat a molta gent, ja que Catalunya ha viscut molts anys segrestada en el discurs de l'esquerra més woke i de l'hegemonia del suport a Palestina. Tot això ha marmat durant molts anys el discurs públic en contra d'Israel, que són l'única democràcia de l'Orient Mitjà. És molt curiós que, per una banda, tothom s'hagi abanderat dels drets dels homosexuals o de les dones, però callin quan Hamas aplica una barbàrie enorme contra els homosexuals i les dones a Palestina. Per tant, sembla que Aliança Catalana té molt clar el què ha vingut a fer, però sobretot el com ho ha vingut a fer en política. I ens ha deixat més que clar que no s'arronsaran ni davant les crítiques ni davant les amenaces. Des de X Catalunya seguirem el seu camí de prop perquè les notícies arribaran i les explicarem de la millor manera que sapiguem. Subscriviu-vos al nostre canal i no us perdeu res, que tot això només ha fet que començar.